Gràcies, Lis, per venir. Moltes gràcies. Puc treure la mascareta, no? Pots fer-ho. Si l'Eloi pot fer, jo també. Bona tarda. És un honor que m'hagueu convidat aquí avui com a representant del grup Escocells, aquesta sala històrica de l'Ajuntament per participar en el Pla de Natura que ha de donar una visió pel futur ecològic i, per tant, anímic d'aquesta ciutat. Estem en un moment crític. Fa una mica més d'un any, frustrada amb el poc verd que hi ha al meu barri de Gràcia, inspirada per un senyor anglès que a Instagram, que no he vist mai en persona, però que veia que anava plantant els escocells de Londres, sense demanar permís a ningú. Vaig escriure a 4 amics i coneguts al barri per convidar-los a emprendre una acció semblant. Sempre he estat del parer que les accions petites i individuals poden acabar fent grans canvis en la societat i que cadascú hi té un paper a jugar. No sabíem quin era el reglament, només sabíem que els 140.000 escocells, 140.000 d'aquesta ciutat, porten molts anys jugant al paper de cendrer, cuba d'escombraries, suport de bicicletes i alguna moto i paper de vàter de nens i de gossos. Terra compactada, arbres pobrets, borrilles, caques, brossa. I quan anàvem a mirar les possibilitats de tenir un hort urbà, un trosset de terra on cultivar coses, hi havia poquíssima cosa comparada amb la població que la reclama. I llargues llistes d'esperes. I tota l'oferta de l'Ajuntament era per avis, escoles o gent discapacitada, que tot i que reconec que són els més necessitats, no disminueix la necessitat de la resta. Perquè l'espai públic ens pertany a totes. No pot ser que en un món cada vegada més urbanitzat que els ciutadans urbans quedem sense verd, sense aire, sense oxigen, sense natura, que els nanos i el jovent no tinguin una connexió pròpia amb la terra. Menys encara quan tinguem aquest recurs tan gran i tan desaprofitat a l'abast de tothom. Tots tenim un parell d'escocells davant de casa. I no estem disposats a esperar a que les administracions us poseu les piles. No és cap novetat que a Barcelona no hi hagi verd. No ho era el 2015 i no ho és ara. Així, malgrat moltes promeses, de moment els escocells han quedat aspres i n'estem ben cansades. Així que vam decidir començar a plantar. Vam rebutjar esperar un sistema futur municipal perfecte, amb tots els ets i uts, i vam optar per una realitat més complicada però molt més immediata. Vam rebutjar la regulació lenta i vam decidir per una gestió humana i propera. Vam desestimar la perfecció a canvi de començar en un sol escocell. Perquè començar el canvi és el més important, perquè això és una situació que no pot esperar més i sobretot que no cal que esperi més. Com funcionem? Tenim un grup de Telegram que es diu Escocells. L'escrivim amb K d'Ocupa i esteu convidats. Som més de 100 persones ja, que bàsicament serveix per connectar col·laboradors i idees. Plantar un escocell és fàcil i barat. Es fa un marc, s'hi aboca a terra i es posa unes plantes o llavors. Hem trobat maneres de crear els marcs reutilitzant palets de segona mà i de fer la terra amb compost de restes de mercat i cartró triturat. La màgia de les plantes és que es poden reproduir ràpidament i compartir com la llum. El difícil és imaginar que pots fer-ho, pensar que la ciutat és teva i que enverdir-la i cuidar-la també és la teva responsabilitat. El grup d'escocells serveix sobretot per aquesta última part. Compartim fotos i experiències a xarxes perquè la gent sàpiga que no han de renunciar al verd només perquè viuen a ciutat, que un altre tipus de ciutat és possible. I en prendre responsabilitat del nostre entorn també fem comunitat i humanitzem la ciutat. Som molts que hem començat a plantar a soles i que hem acabat amb tot de col·laboradors del barri admirant, oferint consells i agafant una ampolla d'aigua per ajudar amb el rec. Podeu veure els escocells que hem plantat i els que admirem d'altra gent en el nostre mapa, que està en el blog, que està a escocells.blogspot.com. Però us haig de dir una cosa important. Si no vam demanar permís a l'Ajuntament és per una cosa més greu. Hi ha una falta de confiança. Hem sentit masses promeses d'aquesta administració i d'altres. I temem de vegades que només ens voleu controlar o, pitjor, instrumentalitzar.
Ahir mateix, un veí de Nou Barris, que no només havia plantat flors i plantes en el seu escocell davant de casa, sinó que havia engrescat els veïns a col·laborar-hi i havia acordat amb els treballadors de Parcs i Jardins del seu barri que no el traiessin, ens va enviar una foto de l'escocell que els treballadors municipals havien picat a terra, a ras. Per què? No entenem aquesta actitud de cap manera. Si el tercer eix molt lloable del Pla de Natura és fomentar la participació ciutadana, aquesta no és una bona manera d'aconseguir-ho. Esperem que sigui un error. Hem entès que voleu muntar un sistema útil per regular la plantació d'escocells, que ens donareu una web amb un mapa on podem apuntar-nos als nostres propis escocells i on ens proporcioneu també suport en forma de coneixement, materials i consells, com ho fan a Nova York, a París, a Londres, a Estrasburg i a moltes altres ciutats. Sona superbé. Us ho agraïm de veritat. Enhorabona. També us recordaria que en una reunió amb vosaltres em vau dir que aquest sistema estaria implementat abans de l'estiu i que l'estiu comença el 21 de juny. Demanaria també que no ens controleu massa, no ens poseu moltes regles. La millor manera que ens ajudarem mútuament és si deixeu que nosaltres aprofitem algun dels possibles 140.000 petits jardinets locals al costat dels arbres als nostres barris. Aprofiteu la biodiversitat també de les activistes mateixes. Feu-nos formacions, expliqueu-nos quines són les plantes més idònies i també les invasores que hem d'evitar i llavors deixeu-nos treballar. Vosaltres, que podeu arribar a cada ciutadà de la ciutat, ajudeu-nos a fer pedagogia amb els veïns per explicar que els escocells són per plantes i no per brossa, de cap tipus. Fa 30 anys la gent aparcava sobre les voreres i fumava als ascensors. Sabem que el canvi és possible. I no ens feu promeses, no en volem. En canvi, fieu-vos de nosaltres, volem actuar, sabem que volem treballar. Sabem que els problemes són complexes, que els reptes són grans, però som molts qui volem treballar-hi, aprofitar els nostres recursos i tirar pel dret. Faciliteu-nos l'espai per fer la nostra aportació, sisplau. No hi ha res perfecte. Hem de deixar d'imaginar que hi ha una sola manera de resoldre els problemes i hem de començar a actuar. Quan menys controleu, més donareu ales a les idees, inspiracions i energia del veïnat. I hem de treballar junts, amb gent de tots els colors polítics. A mi em sap moltíssim de greu, personalment, moltes coses de l'administració present, començant amb promeses trencades sobre un referèndum, passant per aliances amb la dreta més oportunista. Però puc reconèixer que tampoc no estareu d'acord amb totes les meves accions polítiques i no passa res. Això no ha d'impedir que puguem treballar juntes en les àrees en què hi estem d'acord, que comença a fer la nostra ciutat més verda, més saludable, més vivible i més comunitària. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A veure, sí? Se'm sent ara?